Parlem avui de la formació dels treballadors, dels desocupats, dels joves i també dels emprenedors que a l'Olleria n'hi ha molts. Pel que fa als treballadors, durant aquests anys hem invertit des del bloc esforç i inversions en la formació dels treballadors en actiu, a través de la formació contínua, a través de cursos que els perfeccionaren les seues habilitats professionals i també a través de cursos per a la gent desocupada que a través de tallers d'ocupació o de cursos de reciclatge pogueren adquirir noves habilitats per a poder afrontar la seva nova vida professional. Els joves també són una part important d'aquest col·lectiu i per això hem dedicat esforços a poder combatir l'atur. Hi ha un tercer col·lectiu, que és el dels emprenedors, que a l'Olleria n'hi ha molts i molt bons. Són gent amb iniciativa, gent amb espenta, gent que en definitiva el que vol és crear activitat econòmica al nostre municipi. Des de l'Ajuntament els ho posarem més fàcil. Més fàcil en el sentit econòmic i més fàcil també en el sentit administratiu, perquè des del bloc el que volem és que aquesta iniciativa, aquesta capacitat emprenedora que té la nostra societat continue endavant. Per tant, des del bloc apostem per ells, apostem per els treballadors, apostem per els joves, apostem per la gent que vol formar-se per aconseguir una vida professional millor i, evidentment, apostem per els emprenedors.